El 2024 es compliran 200 anys del naixement de Víctor Balaguer. Vilanova i la Geltrú ha demanat ara a la Generalitat que inclogui aquesta celebració, aquest bicentenari, en les commemoracions nacionals de l'any vinent. D'aquesta manera, la ciutat vol homenatjar el fundador de la Biblioteca Museu Víctor Balaguer amb un programa d'activitats i reactivant també dos projectes. D'una banda, la rehabilitació de la Casa de Santa Teresa i de l'altra també la nova obertura del recinte del museu pel carrer del Forn del Vidre. La Biblioteca Museu es troba en aquests moments en la fase final de les obres de millora de la climatització que han obligat a tancar l'edifici al públic i a retirar totes les peces exposades. La Biblioteca Museu Víctor Balaguer reobrirà portes a l'abril, després de les obres que s'hi han fet durant aquests darrers mesos. La Regidoria de Patrimoni aposta per la constitució d'una comissió de la commemoració del bicentenari de Víctor Balaguer, que prepari aquesta efemèride i posi en valor la figura d'aquest il·lustre personatge vilanoví, nascut l'any 1824 a Barcelona. L'any 1884 va crear la Biblioteca Museu a Vilanova, on va dipositar el seu llegat. A la biblioteca, per exemple, hi ha 22.000 llibres i la seva col·lecció d'art, i amb el pas del temps s'ha anat enriquint a base de donacions i dipòsits diversos.